Bé, moltes gràcies a totes i a tots. Les meves primeres paraules en aquesta roda de premsa és per fer un homenatge a tots els treballadors de serveis socials de la nostra ciutat i a totes aquelles entitats del tercer sector. És veritat que els sanitaris estan a la primera línia de la crisi sanitària, arriscant la seva salut, però sí que és veritat que els treballadors socials, els educadors, els psicòlegs, els treballadors familiars estan a la trinxera social cuidant a la gent i donant un servei de necessitat bàsica. Avui, en aquesta roda de premsa, detallaré totes les ajudes que s'han donat en aquests dies i especialment aquelles que són més importants. L'Ajuntament està fent un esforç molt important, tant en personal com en ajudes econòmiques, per tal que se puguin minimitzar els efectes socials en relació a la crisi del Covid. Hem donat un total de 2.002 ajudes per cobertures de necessitat bàsica i habitatge, una despesa econòmica de 534.640 euros que han arribat a 1.475 famílies. S'ha donat el doble d'obvers en relació a les mateixes dates que l'any passat. Després també he de dir que tots els centres municipals de serveis socials estiguin funcionant bé, s'estan atenent les situacions d'emergència i s'estan redirigint les necessitats d'acompanyament a ple funcionament. He de dir que la mitja de telefonades diàries que se rep per consultes i per qüestions relacionades amb benestar social és de 400, entre 400 i 450. També he de dir que han incorporat un nou servei per a la ciutadania. Els treballadors de serveis socials també realitzen compra en farmàcia i alimentació a 50 llars. Persones que tenen dificultats importants de poder sortir de casa seva per anar a plantejar les necessitats més bàsiques. També he de dir que han reforçat el menjar a domicili amb 21 altes. Ja són 734 cases que tenen aquest servei. També per famílies, que s'ha incorporat com un nou servei. Tema de teleassistència, 442 cases. Després també el servei d'ajuda a domicili, 1.040 casos. Se fa seguiment telefònic diari. Després també tots aquells usuaris que tenen o que estaven en els centres de dia o en el casal d'autonomia, que ara romanen tancats, se'ls fa un seguiment diari en relació a menys si estan bé, si necessiten qualque cosa. I després també Som Moix, des que se va obrir, està tenint quasi ple tots els dies. Bé, bàsicament era això, donar aquestes dades. Estem fent un esforç molt important. Els treballadors de l'àmbit social estan a primera línia i especialment satisfet perquè estem cuidant de la gent en una situació socioeconòmica molt vulnerable.